Bon dia, amics i amics de Compromís. Benvinguts de nou al Parlament Europeu, a Brussel·les, al vostre Parlament. A una ciutat de Brussel·les que avui s'ha despertat sota el vent i la pluja. Ja sabeu l'horatge en aquesta part del món. El curs del Parlament Europeu se tanca aquesta setmana i se reprendrà després d'agost, l'última setmana del mes d'agost. Algunes qüestions ja estan en l'agenda i, sens dubte, focalitzaran l'atenció parlamentària. Una de les més importants és aquest projecte d'acord comercial entre el Japó i la Unió Europea. Un projecte que, com tota la resta d'acords comercials, s'ha negociat d'una forma molt secreta, amb una falta de transparència que nosaltres sempre denunciarem, i del qual comencen a filtrar-se algunes informacions molt preocupants. Per exemple, el projecte de la Comissió Europea d'eliminar els controls de radioactivitat per als productes alimenticis que arriben a Europa des de la zona afectada per l'accident de la central nuclear de Fukushima, per exemple, l'arròs. Això vol dir que s'està actuant contra el principi de precaució, que és el primer principi de la Unió Europea, que ha de garantir la salubritat de tots els productes que arriben a Europa i que ha de garantir la protecció dels consumidors. Podrien entrar aliments amb una taxa de radioactivitat no permesa en la Unió Europea si no se fan aquests controls. Els acords comercials rebaixen els estàndards de protecció per als consumidors. Ho hem denunciat i continuarem denunciant-ho. És una raó més per oposar-se a este dogma neoliberal que diu quan més acords comercials millor per a tots. Doncs bé, no és així i no pararem de denunciar-ho. Algunes altres qüestions se tracten des d'Europa i estan també en el focus de l'atenció. Sabeu que el president Puigdemont, el president de la Generalitat de Catalunya, ja ha anunciat que l'1 d'octubre se farà aquest referèndum per tal que els catalans, de forma lliure i democràtica, triïn si volen ser una nació independent, una nova nació en Europa, o si volen continuar en l'estat espanyol. L'estat espanyol ha reaccionat amb una virulència que tots coneguem, i des d'Europa el cas s'està seguint amb moltíssima atenció. Les institucions europees no faran cap proclamació pública al respecte. No hi haurà un suport al referèndum ni tampoc una condemna després del estrepitós ridícul que va fer la Unió Europea en el cas escocès, apretant i pressionant els escocesos perquè votaren no a la independència, amenaçant-los pràcticament en que quedarien a la total intempèrie. Ara les coses han canviat. L'experiència del Brexit ha demostrat tot el contrari, que precisament els escocesos que volien independitzar-se eren els més pro-europeus i, per tant, ara n'hi haurà molta precaució. Però, sens dubte, el cas de l'1 d'octubre, sí, hi ha o no referèndum, quines són les actuacions que farà el govern espanyol, si intentarà evitar aquesta proposta democràtica, no sabem exactament com. És una qüestió que se seguirà amb molta cura des d'ací, des de les institucions europees, però també amb molta discreció. I jo ja torno a la Garreta, cap al País Valencià, per gaudir del nostre horatge, de la nostra gent i també de les festes dels nostres pobles. Ens veurem per allà i tornarem a Brussel·les a l'última setmana d'agost. Així, al Parlament Europeu, al vostre Parlament.